M'agrada que estiguis aquí i et vull donar la benvinguda. Benvinguda al quadern del Xerpa. Em dic Daniel Gavarró i cada setmana gravaré un àudio per ajudar-te, per donar-te eines per viure en plenitud, perquè arribis a viure en felicitat, perquè creixis en consciència. I sempre m'agradarà imaginar-te que estàs al meu costat i que compartim junts una cosa valuosa. Avui nosaltres podem, com que és el primer programa, avui podem parlar de com pot ajudar-te a l'autoconeixement. Així d'alguna forma et faràs una idea de l'enfocament d'aquest programa. I en tots els programes a mi sempre m'agradarà començar amb un conte, amb una anècdota o alguna cosa semblant. Així que si et sembla, començo doncs explicant un conte molt senzill. Diuen que hi havia una vegada una dona que era extraordinàriament sàvia. I aquesta dona, per atzars de la vida, havia trobat un diamant immens. Deien que era el diamant més gran i més valuós de tot el món. De fet, a tota la comarca, a tota la regió, a tot el país, se'n va parlar molt d'ella i del seu diamant. Tant és així que això va arribar a oïdes d'un lladre. Un lladre que un cert dia va entrar a casa seva i li va robar el diamant. La història explica tanmateix que el lladre va quedar extraordinàriament sorprès, molt sorprès. Va quedar sorprès no per la mida del diamant, no pel pes del diamant, no pel valor del diamant, que era immens, sinó va quedar sorprès perquè aquesta dona sàvia no es va ni immutar, va continuar sent igual d'alegre i igual de feliç que quan tenia el diamant. Per primera vegada el lladre va conèixer una persona que era immune a les dificultats de la vida, que mantenia una pau interior i una felicitat i un amor inalterables a les dificultats. Va tornar a casa de la dona sàvia, li va retornar el diamant i li va dir: el diamant segurament serà molt valuós, però el teu autoconeixement, la teva saviesa és molt més valuosa. Vull ser el teu deixeble fins que pugui viure el que tu estàs vivint. Ja veus, un conte senzill, però que resumeix el que nosaltres volem aconseguir amb aquest programa setmanal que hem anomenat El quadern del Xerpa. Benvinguda al quadern del Xerpa, un podcast en català sobre autoconeixement, creixement personal i espiritualitat pràctica que busca ser-te útil. El meu nom és Daniel Gavarró, i desitjo nutrir-te interiorment, abordant aquests temes amb senzillesa, però sense renunciar a la seva profunditat. Gràcies per ser aquí. Perquè necessitem un mapa per entendre que la cosa més important de la nostra vida som nosaltres mateixos. Jo sóc la persona més important de la meva vida. I o jo sóc capaç de cuidar-me, o jo sóc capaç d'estimar-me, jo sóc capaç d'omplir-me d'amor, o si no, la meva vida no tindrà sentit. La meva vida s'omplirà de patiment i, a més, l'única cosa que podré compartir amb els altres serà precisament el que tingui. I si tinc patiment, l'única cosa que podré compartir és el patiment. Per evitar-ho, avui parlem sobre com pot ajudar-te a l'autoconeixement a assolir un nivell de pau, d'amor i de felicitat absolutament invulnerable. El procés de l'autoconeixement passa per diverses fases. Jo les voldria resumir ara amb 3 d'una forma molt senzilla. Perquè si allò en el que et pot ajudar l'autoconeixement és en què tu puguis viure des d'una pau profunda, des d'una felicitat immutable i des d'un amor incondicional,
has d'entendre que per arribar aquí han d'haver tota una sèrie de passos, de la mateixa manera que per fer, per exemple, una truita de patates s'han de seguir una sèrie de passos ordenats, també per créixer interiorment es passa per una sèrie de fases. I la primera fase és la fase que li diem de la ignorància. És una fase per la que passen tots els bebès, tots els infants quan són molt petits. Una fase en la que no jutgen absolutament res, no judiquen absolutament res. Miren i accepten. Miren i diuen que sí. És una fase d'ignorància. Els infants són tan petits que encara no tenen informació i es converteixen simplement en una mena d'esponges que absorbeixen tot el que succeeix al seu voltant. I aquesta és la primera fase. Una fase que podem denominar la fase de la ignorància, perquè com comprendràs, acaba als pocs mesos o quan un té molt pocs anys de vida, 2 anys de vida, 3 com a molt. I a partir dels 2 o 3 anys ja, els 3 com a molt, alguna vegada dic 4, però més enllà del 4 de cap de les maneres, comença la segona fase, una segona fase que podríem denominar la fase de la ignorància i on la majoria de persones adultes queden atrapades. Una fase on nosaltres, a partir del fet de que hem estat esponges que absorbien tot el del nostre voltant, hem absorbit tota una col·lecció d'informació. Hem absorbit moltíssima informació. Però aquesta informació que hem absorbit no té per què ser certa, és més. De fet, gran part d'ella és incompleta, errònia i fins i tot falsa. I com ho sé? Ho sé perquè quan l'apliquem a la vida quotidiana patim. Ens expliquen com és l'amor, ens expliquen com hem de relacionar-nos amb els altres, però només cal mirar els resultats per adonar-nos que aquí falla alguna cosa. No cal ser molt llest per entendre que tal com jo em tracto a mi no és la millor forma de tractar-me. Que tal com jo tracto als altres no és la millor forma de tractar-los, perquè els resultats parlen per si mateixos. Per favor, et demano que no em creguis, et demano que verifiquis, que comprovis. Observa com la majoria de la gent viu estressada. Observa com la majoria de la gent es queixa. Observa com la majoria de la gent culpa els altres de coses o es culpa a si mateixa. Observa com la majoria de la gent, davant de certes circumstàncies, es posa nerviosa, s'enfada, es posa impacient. És a dir, observa com la majoria de la gent viu en la ignorància i no en la saviesa en la que vivia aquesta dona del conte que he explicat al principi d'aquest primer programa. I és precisament perquè vivim en la ignorància que la nostra vida s'omple de patiment. I és llavors quan nosaltres quan ens adonem que aquest patiment és optatiu, quan ens adonem que aquest patiment el podríem superar si nosaltres descobríssim com realment hem d'actuar, és quan ens plantegem en aquest punt, quan ens preguntem, aviam, això no pot ser, què és el que he de fer? Quan comença la tercera fase. I la tercera fase és una fase que es denomina de saviesa, que és una fase en la que jo vaig acumulant fins que arribo a que tota la informació que tinc és informació de saviesa. I com sé que la informació que tinc és informació de saviesa? Home, molt senzill, perquè quan l'aplico, la meva pau interior s'incrementa, el meu amor s'incrementa, la meva felicitat s'incrementa i a més l'harmonia al meu voltant, l'harmonia en la relació amb els altres també s'incrementa. El que estic dient és que un sap que té informació de saviesa pels resultats. Quan un té informació de saviesa i la domina i la té integrada, llavors el que resulta és que la teva vida es transforma. Però a mi m'agradaria fer una petita aturada abans d'explicar de quina forma nosaltres podem fer nostra la informació de saviesa que ens permetrà conèixer-nos a nosaltres. La informació de saviesa que ens portarà a un veritable autoconeixement.
Si vols contactar amb mi, fes-ho a través de la meva pàgina web, danielgavarró.cat, a la secció de contacte. Perquè per integrar la informació de saviesa també calen 3 passos. És a dir, perquè tota la meva vida quedi transformada, he de tenir en compte 3 passos. El primer és que jo he d'obtenir informació de saviesa. I a mi m'alegra extraordinàriament que estiguis aquí perquè la meva intenció és que un cop a la setmana comparteixi amb tu càpsules, eines, informacions que quan les apliquis millorin i transformin positivament la teva vida, és a dir, que siguin informació de saviesa, perquè com t'he dit abans, la informació de saviesa es reconeix pels seus resultats excel·lents. No perquè soni bé, no perquè la digui una persona o una altra, sinó perquè quan s'aplica ofereix sempre i en tot moment resultats excel·lents. Per tant, la primera cosa que cal fer és buscar informació de saviesa. I la segona el que cal és tenir eines per mantenir l'energia alta, per mantenir la força alta, per mantenir les ganes de fer servir aquesta informació sempre i en tot moment. A vegades hi ha persones que estan tan esgotades, a vegades hi ha persones que tenen tan poca energia que no importa la informació que tinguin perquè no la poden fer servir. Això és com un cotxe. Quan un cotxe no té combustible, no importa que sigui el millor cotxe del món perquè no servirà de res. Per tant, aquí tenim informació de saviesa i combustible. I el nostre combustible és la nostra energia. Un dia parlarem de com cuidar-nos, com pujar l'energia, però d'entrada vull que sàpigues que sense energia tu no podries tirar més enllà. I aquí hi ha una tercera cosa que necessites per pujar, per arribar a la saviesa. I aquesta tercera cosa que necessites per arribar a la saviesa un cop que tens energia i informació de saviesa és molt senzilla. És la paraula pràctica. Pràctica, pràctica i pràctica. Hi ha molta gent que creu que n'hi ha prou amb sentir una idea per poder-la portar a terme. Això és mentida. És tan absurd com creure que perquè m'expliquin com es juga, per exemple, a bàsquet, jo ja m'he convertit en un jugador de la NBA, que jo ja sóc el Marc Gasol, que sóc un jugador excel·lent perquè he llegit un llibre que explica com es juga al bàsquet. No, una cosa és la informació i l'altra cosa quan aquesta informació es pot aplicar. I això en el món físic és evident. A mi m'expliquen com funciona un cotxe, però trigo setmanes, trigo mesos a treure'm el carnet de conduir. A mi m'expliquen com es neda, però trigo setmanes, trigo mesos a nedar amb correcció. A mi m'expliquen com es fa windsurf, però trigo setmanes, trigo mesos a dominar una taula de windsurf. Això és evident amb el món físic, doncs bé, amb el món psicològic és exactament igual. Jo no nego, no nego, al revés, no és que no ho negui, és que afirmo textualment que és possible viure amb una felicitat i una plenitud absoluta aquí i ara. Això ho afirmo textualment, ho afirmo perquè dono testimoni. Afirmo perquè la meva vida, gran part de la meva vida és exactament aquesta. Però també afirmo que per aconseguir-ho calen 3 coses. Informació de saviesa, energia per fer-la servir i pràctica. I pràctica, i pràctica, i pràctica. I quan ja has fet molta pràctica, saps què cal? Encara més pràctica. I ja veus que és bastant més senzill del que sembla, però un cop que un entén això i està disposat a aplicar-ho, de cop i volta el seu autoconeixement comença a créixer i el resultat és més pau interior, més felicitat i més amor. I un cop que un decideix aplicar-ho, un se n'adona que cada vegada pot ser més feliç. I remarco aquesta frase, que cada vegada un pot ser més feliç. Perquè ara m'agradarà donar-te un tercer bloc d'informació, perquè lamentablement l'autoconeixement només és per les persones que ja tenen com a mínim una mica de felicitat.
si vols proposar algun tema per un futur episodi, fes-me arribar la teva proposta a través del correu electrònic que trobaràs a la meva pàgina web, a danielgavarró.cat, a la secció de contacte. Fa un moment acabo d'afirmar que l'autoconeixement només és possible per les persones que ja tenen com a mínim una mica de felicitat. Que l'autoconeixement és per ser encara més feliços, encara més feliços. Quan una persona no té ni una mica de felicitat, en realitat el camí de l'autoconeixement no li és possible. És trist de dir-ho, però és així. I de fet, m'alegro que tu estiguis escoltant aquest podcast perquè vol dir que tu ja estàs en la direcció adequada. Que tu has acceptat que la felicitat depèn del que tu fas. I per tant has deixat de culpar els altres. Has deixat d'adonar-te que tu tens una part de responsabilitat en la teva felicitat. I només fer aquest petit gir i et dona una mica de felicitat com a mínim. Com a mínim. I aquesta felicitat és la que s'anirà ampliant. Ho dic perquè a vegades hi ha persones que pateixen molt i culpen a tothom, i odien, i tenen ràbia, i lamentablement encara no estan preparades per fer aquest camí d'autoconeixement. Recordo una vegada un amic meu, me l'estimo, però això que explicaré és verídic i és real i va succeir així. En un cert moment ell estava vivint una depressió. Ja feia temps que estava vivint una depressió. Jo vaig parlar amb ell i li vaig dir: fa més de 20 anys vaig tenir una depressió, vols que et dongui el telèfon del metge que em va ajudar? I em va dir no. Em va dir no. És la bomba quan ho recordo, encara ric de sorpresa i ric de moltes coses. Em va dir no perquè em va dir: ara que per fi tinc la baixa, ostres, ara que per fi tinc la baixa, vols que em posi bé i torni a treballar? Vols que em posi bé i hagi de tornar a fer-me càrrec de la meva vida? Vols que em posi bé i hagi de ser responsable del que penso, del que sento i del que faig? No, em va dir no, jo ja estic bé. Estic molt bé així, a casa, malalt, amb tristesa, amb mal humor, amb una pena profunda. El que et vull dir amb aquesta història, que és verídica, que és real, el que et vull dir és que hem de respectar el ritme de cada persona i que fins que una persona no té una mica de felicitat i està disposada a fer-la créixer, encara no és el moment perquè faci autoconeixement. Per tant, encara que jo d'aquí uns dies et demanaré que, per favor, si coneixes gent que aquests àudios, aquests programes els hi poden ser útils, doncs que no dubtis a fer-li arribar el link per WhatsApp o per correu electrònic o penjar-lo al teu Facebook o a l'Instagram, on sigui, no? Diu, mireu, aquí hi ha un programa, uns àudios que són d'autoconeixement, crec que valen la pena, els vull compartir amb tu, vale, jo això t'ho demanaré. Però també et demanaré, per favor, que no persegueixis a ningú. També et demanaré, per favor, que respectis la llibertat dels altres. Perquè l'autoconeixement ens ajuda només a la persona que es vol autoconèixer. I perseguir a les persones que no volen fer aquest procés és una manca d'amor i una forma d'agredir-les. I et demanaré, per favor, que no ho facis. Ja sé que moltes vegades ho fem per bona fe, ho fem amb bona intenció, però per favor no ho facis, perquè és una forma d'agressió. I sí, i amb aquesta frase vull acabar aquest blog. Sí, l'autoconeixement pot ajudar-te a ser més feliç si tu ja tens una mica de felicitat per fer-la créixer. I m'alegra que estiguis aquí perquè aquesta és la funció del quadern del Xerpa. No et perdis cap episodi. Subscriu-te al meu podcast a danielgavarró.cat
i rebràs un avís automàticament cada vegada que pugi un nou àudio. I ara et voldria recomanar que escoltessis el podcast següent. És un programa que he gravat sobre el Nadal. Jo no sé quan estaràs escoltant aquest àudio, igual ara no és desembre, igual és estiu. La veritat és que no en tinc ni idea. Però no importa. T'animo a escoltar-lo encara que sigui estiu, encara que sigui el març, l'abril, encara que sigui el juny, que sigui el setembre. Escolta aquest podcast sobre Nadal, perquè en realitat dona un missatge que és útil per tot l'any. He volgut explicar quin és el veritable significat del Nadal i he afirmat al podcast que el veritable significat del Nadal no és explicar el naixement de Jesús, sinó explicar un altre naixement molt més important que el de Jesús. Però això, si vols, ho escoltes al podcast, al programa següent. Tant de bo aquest capítol t'hagi estat útil. T'envio una forta abraçada i et desitjo el millor. I recorda, aprofita tot el que passi per descobrir-te. Si vols, ens veiem dintre d'una setmana. I saps que pots seguir-me a danielgavarró.cat i també a facebook.com/gavarrodaniel i a YouTube, youtube.com/danielgavarró.